Inicien els treballs de la xarxa de gas del polígon industrial Les Casetes de Morella, que abastirà totes les empreses de la zona. Des de l'Ajuntament també està previst millorar la videovigilància i l'enllumenat públic, entre altres actuacions. Julià Pastor i Carles Ripollès han dialogat al voltant dels 250 anys d'història de la Nacional 232. Ho han fet dintre del cicle de diàlegs dels Ports, organitzat pel Centre d'Estudis dels Ports a la Sala de Justícia de Morella. Un dels principals motius que van fer que aquesta via passés per Morella va ser l'interès dels aragonesos en poder accedir al mar i comptar amb una via per al seu desenvolupament comercial. El pròxim 4 de setembre arriba la primera edició de la Trails d'Enes de Morella. Després de la suspensió de l'esdeveniment en diverses ocasions per la pandèmia del coronavirus, aquest dimarts s'ha presentat les tres proves amb què comptarà la cursa i que finalment seran competitives. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dimecres 18 d'agost. Comencem. Baixen els contagis al País Valencià en les últimes hores fins a 765 nous casos en una jornada, 112 dels quals s'han produït a la província de Castelló. Aquesta baixada també es nota en la incidència, ja que situa actualment en 328 casos per cada 100.000 habitants i baixant un 43% en els darrers 15 dies. La situació ens deixa com a la tercera comunitat autònoma amb millors xifres. A més, en les últimes hores també s'han registrat 2.154 altes, 18 defuncions que es van produir en els últims 7 dies i en aquests moments hi ha 16.616 casos actius, el que és un 3,31% del total de positius. Els hospitals valencians tornen a baixar en aquesta jornada fins a 543 persones ingressades, amb 87 d'elles en UCI, i hi ha 75 a la província de Castelló, amb 10 en les unitats de cures intensives. A més, en el dia d'avui, un total de 3.700.000 persones han rebut ja una dosi de la vacuna contra el coronavirus a la comunitat. A més, en aquests moments, compten amb la pauta completa d'immunització 3.096.000 persones, el que és un 61,22% de la població completament immunitzada. Continuen els treballs al polígon industrial Les Casetes de Morella. Aprofitant que aquests dies moltes naus i establiments estan de vacances, s'han iniciat els treballs d'instal·lació del depòsit de gas que permetrà abastir a totes les empreses de la zona. Els treballs per instal·lar la xarxa de gas natural al polígon industrial Les Casetes avancen a bon ritme. Així, en les darreres setmanes s'ha procedit a crear l'estructura on anirà el depòsit de gas, que estarà soterrat. A partir del mes de setembre es podran realitzar les primeres instal·lacions de les naus. Els treballs s'han engegat durant el mes d'agost per a no causar molèsties als diferents negocis que es troben al polígon, ja que la majoria d'ells estan tancats durant aquest mes per vacances. Ja estan en plena execució aquestes obres que permetran dotar d'una xarxa de gas natural així al polígon industrial Les Casetes. Ja porten treballant una setmana, ja veiem els treballs molt, molt avançats, com s'està preparant on té que anar ubicat el tanc, no? que el magatzem hi donarà distribució de gas així a tot el polígono. I també vull destacar i sobretot agrair a l'empresa l'organització que han fet, ja que s'està fent en aquestes setmanes d'agost el treball, podríem dir, més molest de cara a la via pública d'ací del polígono, i s'ha fet precisament durant aquestes setmanes on molts dels establiments, moltes de les fàbriques així al polígon industrial Les Casetes estan tancades, estan fent vacances i per tant minimitzem les molèsties. No? Això ho acabem de comentar ara en els tècnics, com el pas de vehicles és molt menor i per tant estan aprofitant de fer totes aquestes tanques que evidentment han d'invadir el que és la via pública així al polígon industrial. Algunes empreses ja han contractat aquest servei energètic i començaran els treballs al mes de setembre per enganxar-se a la xarxa. Ara, com heu pogut veure, està ja molt avançat tota l'estructura on té que anar el depòsit. El depòsit està previst que en uns 10 dies, ja se pugui, 10-15 dies, se pugui ja instal·lar, i posteriorment tota aquesta zona de jardí serà restaurada, ja que, com veu, tota la instal·lació va enterrada, i ja s'ha iniciat el que és la instal·lació de la conducció cap a la part de baix del polígon industrial. Com ja vam explicar
Ara, en aquests moments, n'hi ha previst dotar de gas natural a la cooperativa, que ha sigut pues, una de les empreses que tenien major interès pues, en que pogueren tindre aquest servei, que bueno, per l'abaratiment de costos a nivell energètic, i tal com us ha traslladat l'empresa, una vegada estarà tota aquesta instal·lació, pues, aquells establiments que vulguen aquest servei pues, ja se'ls anirà instal·lant a cada un de les naus i establiments d'ací del polígon industrial. Tot i que aquesta instal·lació emprarà gas natural, també estarà preparada per a servir-se de biogàs per a donar el seu servei. Aquesta alternativa ecològica encara no està implementada al mercat, però promet alta eficiència energètica respecte al medi ambient. Estem parlant de gas natural perquè, evidentment, pues, és el combustible que s'utilitza ara i és el més econòmic, però aquestes instal·lacions també podrien servir en un futur pa biogàs, no? Que al igual que en altres energies alternatives i renovables, pues, a poc a poc s'utilitzarà i se tindrà que utilitzar més, no? I això pues, al final també s'afavorirà i crec que és important, no? No sols pensar en el gas natural, sinó també en les possibilitats que pugui tindre de futur. L'Ajuntament de Morella realitzarà inversions al polígon industrial Les Casetes durant el tercer trimestre de l'any en matèria de seguretat i enllumenat. En l'últim trimestre de l'any tenim previst així també fer altres inversions, ja que anem a augmentar un tema molt important com és la videovigilància, així al polígon industrial Les Casetes. Anem a augmentar-lo en diverses zones. Ara ja teníem videovigilància, el que és l'entrada, però se va a millorar i augmentar. Creiem que la seguretat és un tema fonamental i també anem a fer altres millores que tenen que veure pues, en l'enllumenat, en el que és l'adequació de zones verdes i de més, que com dic, pues, tot això se produirà pues, en els mesos d'octubre-novembre. En properes setmanes, els treballadors i empreses del polígon podran gaudir d'una nova opció per abastir-se energèticament. El Centre d'Estudis dels Ports ha oferit una nova jornada dintre del cicle Diàlegs dels Ports, en aquesta ocasió dedicada als 250 anys de la Nacional 232. Julià Pastor i Ricard Ripollès han dialogat al voltant d'un article publicat a la revista Papers dels Ports i la principal via de comunicació de la comarca. La Sala del Justícia de l'Ajuntament de Morella ha sigut l'escenari escollit per albergar una nova edició dels Diàlegs dels Ports al voltant de l'article que el morellà Julià Pastor va escriure a la revista Papers dels Ports analitzant la història de la carretera nacional 232. En els darrers 250 anys, la carretera ha passat de via per als carros a un traçat amb tres carrils que serà inaugurat en els mesos vinents. En tot aquest temps queda la sensació que mai s'ha acabat d'apostar per ella. Això ve de lluny. I per lo que calculo, encara en tenim per una estona, per un ratet, perquè no ho van fent a botifarretes i això no acaba de ser mai. Ja se va parlar també, que ara no fa molt, de doblar la carretera. Però no hi ha interès, aquesta carretera no mou interès, jo suposo que perquè no és de les radials que ells consideren les més importants, quan en definitiva tota una articulació de tota la vall de l'Ebre a mi pareix elemental i importantíssim. Un dels principals motius que van fer que aquesta via passara per Morella va ser l'interès dels aragonesos en poder accedir al mar i comptar amb una per al seu desenvolupament comercial. Va ser fonamentalment esta carretera, passa per així, per el gran interès de la gent d'Aragó. I la gent d'Aragó tenia un interès especial en poder eixir al mar, perquè el mar és el que facilita el transport important i el transport de mercaderies grosses. I de l'altra manera, per així, fins que es va fer la carretera eixa, en l'article hi ha una fotografia d'un dels accessos a Morella, que era el carreró de Molipí. I pel carreró de Molipí passava un maig on seria carregat en sària en prou dificultat. Era molt estretet. L'únic camí, diguem-ne, oficial més important era la costa de Sant Vicent i la costa dels Tancats, que és on s'enfoca exactament el portal de Sant Mateu. Durant molts anys, cavalls i carros van passar per aquest traçat fins que el cotxe va entrar progressivament a les vides de la gent, el que va obligar a invertir en pavimentació i amplària de la via, tot i que es va fer de forma insuficient, ja que amb l'arribada de vehicles més grans
va obligar a fer maniobres en molts punts de la via, circumstància que encara es dona actualment. El cotxe va arribar, sí, al principi del segle XX i, claro, va implicar molta més infraestructura perquè ja no valia, sobretot en la zona esta nostra de Cidal més accidentada, s'havia de tindre molt més en compte l'amplària perquè si no, no podien maniobrar en les curves. Després, quan van fer els cotxes una miqueta més grans, jo d'això encara me'n recordo, n'hi havia camions i n'hi havia autobusos llargs que a les curves havien de fer maniobra per poder doblar, perquè si no, no tenien prou puesto. Després han anat fent reformes i han anat fent coses, però ahí està la carretera sense acabar de fer, sense acabar de nàixer, vamos, és com una espècie de bord, això. Tirant la vista enrere, una aposta per aquesta carretera més decidida haguera pogut canviar la història de Morella i la comarca, ja que unes comunicacions eficaces són el primer pas per a qualsevol tipus de creixement econòmic. I jo crec que així, antes de començar a parlar de grans desenvolupaments i de grans coses, hem de parlar d'una comunicació real i eficaç. I la comunicació real i eficaç està en obrir les dues carreteres per les quals podem així o entrar, perquè no tenim res més. O vas per Moixacre, pel camí antic de València, o si no has de passar per la Nacional 232 o per la carretera de la Ribera. I més ara, que circulen estos camionarros que per poc et descuides et trauen de la carretera. Perquè és que no sé cap, són carreteres estretes i això com a comunicació de cara a poder pensar en ampliacions, de poder pensar en coses d'industrialització i tot això, és un hàndicap i una paret que no deixa passar. Amb les obres del nou traçat de la Nacional 232 en la seva fase final, a la revista Papers dels Ports es pot conèixer la història d'aquesta carretera intrínsecament lligada a la de Morella. Cinc Torres prepara les seues festes mentre gaudeix d'un agost ple de cultura, unes festes més reduïdes respecte a les dels anys anteriors i sense bous ni processons, però amb un ventall d'activitats pensades per a totes les edats. Des de la comissió de festes estan acabant de tancar les ubicacions i aforaments per a les activitats programades perquè tothom gaudeixca d'unes festes segures. Estem ara acabant de tancar un poc els tipus d'activitats que podrem fer. En principi, el que és la setmana de festes, bueno, l'Ajuntament està preparant una espècie d'agost cultural que està fent bastantes activitats, sempre dins de la normativa que hi ha actualment. I el que és la comissió està preparant unes festes més reduïdes, en menys dies, unes actuacions més per les vespraes i en un recinte tancat, en un aforament limitat. I en les condicions que complisca totes les mesures sanitàries que hi ha actualment. I sempre oberts a poder modificar qualsevol cosa, depèn de com vagi evolucionant la situació. Temes taurins ja fa molt de temps que evidentment es va descartar. El que són també passacarrers i coses en moviment, també la normativa ens diu que no es pot fer i per tant evidentment ho acatem tal com està. I bé, bàsicament són activitats que farem en un recinte que tindrem preparat a l'ús, estem acabant de tancar encara un poc les ubicacions i com la distribució, però sobretot, bueno, a part de complir evidentment la normativa, és buscar una situació que tots estiguem còmodes, no? Intentar que la gent que no vulgui anar, pues, que evidentment està totalment lliure, i els que estiguen, pues, que se sentisquen sobretot segurs. Després d'haver patit diversos canvis de data, per fi el pròxim 4 de setembre es podrà disputar la primera edició de la cursa Trails d'Enes de Morella. La prova comptarà amb tres modalitats, 14 km, 25 i 45. A més, com a novetat, l'organització ha decidit fer també competitiva la de 14 km a petició de la gent que hi vol participar. La cursa d'Enes de Morella es celebrarà el 4 de setembre a Meixida des de la plaça dels Estudis. Després de dos ajornaments a causa de la Covid-19, la prova viurà la seva primera edició, sempre que la situació epidemiològica ho permetisca. Aquesta és una iniciativa sense ànim de lucre, portada a terme per joves de la localitat i que pretén aprofitar el patrimoni natural del terme de Morella. S'apropa ja el 4 de setembre, el que serà, pues, el dia de la celebració d'esta prova esportiva que, bueno, que tanta il·lusió
no? Ja té detrás com és el Trail d'Enes de Morella. I avui pues, bueno, volíem ja recordar i fer una explicació per part dels organitzadors de tot el que hi ha preparat per a aquesta prova esportiva, i des de l'Ajuntament pues, reiterem, com ja hem fet en altres ocasions, l'agraïment, no? a l'organització, no? Perquè fer una prova d'aquestes característiques requereix de molt de treball, i pues, bueno, com sabeu, gràcies a aquests joves morellans pues, és possible fer aquest projecte esportiu, posar en valor pues, no sols a Morella, no? sinó tots els recursos que tenim així lligats en l'esport. Per aquesta primera edició de la cursa es comptarà amb una inscripció completa amb 425 corredors que completaran algun dels tres recorreguts que s'han programat. També hi haurà més de 100 voluntaris que ajudaran al correcte desenvolupament de la cursa, als avituallaments i punts de control. Esperem que a la tercera sigui la vençuda i puguem portar la prova a cap, que sigui una realitat, que després de tota la feina que han fet, doncs esperem que isque molt bé. El primer tot des d'ací, doncs donar les gràcies a tots els patrocinadors, des del més gran al més xicotet, perquè tots són igual d'importants, a tots els voluntaris, als més de 100 voluntaris que al final ens ajudaran a fer la prova, que sense ells és impossible, sense els voluntaris és impossible, igual que els patrocinadors. I res més, d'ací dir que a les redes socials eixirà en uns dies quan se podran començar a replegar els dorsals, que serà divendres i aquell dissabte matí, i vos direm els horaris. I res més, dir-vos que tenim els 425 inscrits que vam posar com a màxim a la prova, i una altra vegada, donar les gràcies a tot el món que m'ho ha ajudat i que esperem que isqui tot molt bé. La cursa d'Enes de Morella ha sigut ajornada en dues ocasions a causa de la Covid-19 i els organitzadors esperen poder portar-la a terme en la darrera data escollida després de molts anys preparant-la. La prova portem, és la tercera que intentarem fer-la, perquè va néixer a finals de maig de 2020, després la vam posposar al setembre, que pareixia que tots pensàvem que les coses anirien millor, però no va poder ser. I pareix que esta vegada sí, el dia 4, per fi, la portarem a cap. Esperem que isqui molt bé i que puguem repetir molts anys. Amb l'any i mig d'espera que ha calgut passar, el pla dels estudis albergarà la sortida de la cursa en els seus diferents recorreguts de 14, 25 i 45 quilòmetres, sent les tres rutes competitives. La prova consta de tres carreres, diguem, una de 14 quilòmetres, una de 25 i un marató, de 45 quilòmetres, d'aquestes tres distàncies. L'única diferència que hi ha del principi ara és que la prova dels 14, en un principi era una caminata, com una caminata popular, però al final l'han fet també carrera competitiva, perquè la gent mos demanava, hi havia molta gent que volia fer una distància més curta, i al principi va crear un poc de confusió, i ara ja va així, el reglament ho vam canviar, i ja són tres distàncies, les tres competitives en les seves categories. Llavors és l'única diferència. Les eixides seran la de 45, la primera a les 8 del matí, la segona, la de 25, a les 8 i mitja, i la de 14 a les 9 del matí des del pla d'estudi, i la meta també al pla d'estudi. El 4 de setembre tindrà lloc aquesta cursa que passarà pels voltants de Morella. I fins ací el temps d'informació d'avui. De seguida tornem a l'actualitat de les nostres comarques. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són Esport Ràdio, el 89.0, i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort i que tinguin un bon dia. Este dimarts, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 26 graus
i una mínima de 10,5 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 27 graus i una mínima la matinada, de dimarts a dimecres, de 9 graus. A Cintorres, temperatura màxima de 25,5 graus i mínima de 10,5 la passada matinada. A l'Observatori de Forcall, temperatura màxima de 27,5 graus i mínima esta matinada de 8,5. A Portell, temperatura màxima de 27 graus i mínima de 9,5. A la Mata, la màxima marcava 27 graus i la mínima s'ha quedat en 9. Al municipi de Castellfort, temperatura màxima de 22,5 graus i mínima esta matinada de 9. L'Observatori de Sorita arribava fins als 28,5 graus de màxima i la mínima ha marcat 8,5. Vallibona enregistrava una temperatura màxima de 27 graus i una mínima d'11. A Olocau del Rei, màxima de 27 graus i temperatura mínima de 9. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 22,5 graus i la mínima s'ha quedat en 9 graus. Per dijous, la EMET ha instal·lat l'alerta groga a la nostra comarca per fortes precipitacions i tronades, en una jornada amb núvols i sol pel matí. Els núvols aniran creixent i poden produir-se les tronades en un dia amb pocs canvis en quant a les temperatures màximes. Les mínimes pujaran i els vents seran fluixos de xaloc. Divendres podria ser un dia prou similar, si bé en estos moments no es compta amb cap avís meteorològic per a esta jornada.